ya sabemos que la está, es igual. Pero el gusto es igual, Senyors, s'ha arribat l'arròs. Molt bé, perfecte, benvingut a sigui. Esteve, escolta, vés-hi què sembla l'arròs. Very collonut. Sí? Que diuen De bo? els anglesos que parlen català. Very collonut. Very collonut. Molt bé. I l'opinió del Joan Puigset, també? Molt bé, molt bé. Guaita, que li han posat. I el Joan que el volia el tros petitet li han posat aquí una cueta de cotons. Tot una raó de Bueno, Esteve, saps el que diuen quan ets els nens? Saps el que diuen els nens? A la taula es calla. Menja i calla. Menja i calla. Això. Veus? El Salvador és un bon nen. No diu ni paraula. Saps per què no parla? Perquè sempre té la boca plena. Sempre la té ocupada la boca. Per això no parla. Passa, perdona. Escolteu, cameraman, grava bé tot això que hagis de gravar, perquè això és, com diuen els anglesos que parlen català, very collonut. És autèntic, eh? Tu fixa-t'hi, la meravella, quina meravella. Guaita els prats. Per això li diuen Prat d'Aguiló, perquè això és un prat immens, fantàstic. Això és l'herba d'alta muntanya, el prat d'alta muntanya, de pastura, i aquí els ramats a l'estiu tot és pastura, això. Extraordinari. Això és català. Per què això? Ho tenen així. O sigui, és que la Federació Catalana no t'admet si no estàs aplicat com un soci d'un centre de compostació. Estaven a la Rambla abans. Però el Club Natació Barcelona té la secció aquesta de la No secció. Jo el que tinc és un segur pel seny. Hi ha una fila de gent apuntada i no tens pista fins al cap de 4 hores. Em sembla, eh? No em vaig a jugar per això que passa. allò m'ho passo molt bé. Cavalls patibars, les vaques amb veus mones. Hòstia, les vaques s'han anat a retiro.
Sembla un camarada de veritat, És que sembla de veritat i tot. Veus a la CNN que fan coses així, i ara llavors un dia d'aquests ens vindrà una samarreta. Noticiari documental. Sí, el noticiari documental en CNN, no sé què diu allò. I al final es pensarà que és de veritat. Un camarada. Ja va sortint, Sí, sí, però en un moment, Tot això que t'incorporen. No, t'incorporen el centre. Està fort, ja. Què tal, xato? Vas bé, noi? Sí, però com sempre, arrenquen A tota pastilla. a un ritme massa lent. La tossa plana, Ja vas fent fotos? el Cadí es veu des de molts llocs, El Cadí, sí. I des d'aquí has gravat aquelles parets d'allà, que són No. les parets clàssiques que es veuen del Cadí quan vens per pas per la Cerdanya. No he gravat, no. Som-hi? Estem tots, oi? 3, 6, 9, Esteve, ja tindries que anar al primer, No, primer no, però capdavanter. una mica davant. No és molt d'hora. No voleu fer el Cadí, però el Cadí, bueno, ja no, no. La Pedrolera a Puigveridana no, no. Són 100 metres més. No, anem a fer el que t'hem dit. El Cadí sembla planir per dalt, però no és tan planir com és això. Home, però serà més interessant. Jo faria el que t'hem dit. Sempre hem de tornar a baixar per aquí? Sí. Sí, perquè baixar per l'altra banda, per les tarteres, em va dir que és una mica perdedor. Si no el coneixem, diu que Jo una vegada us vaig comentar que hi havia un joc que m'encantava. hi ha de fer el com a bona per la carena. Fem el com a bon, ja. Com a bona per la carena i tornar pel camí aquest aquí. És el que m'ha recomanat. Tenen un defecte, els que són xafarders. Això se'ls perd. El dissabte està pensant, què són aquests que s'acosten?
Vale. Mentre no tingui que treure un pit. Perdona. Ui. Els gossolans. No, per això t'he pagat. Sí, tinc otra casa. Greixa, Sí, greixa, hòstia. és de l'alcalde, es veu. Ell fa de taxista i té aquest ramat. De 25 cavalls, això es coneix a tot. Salvador, què tal ha estat a la sortida? Pots donar la teva opinió? Vinga, va. Molt bé. Molt bé, t'ha agradat, de veritat? Sí, Si has acabat abans d'hora. perquè el problema és la cadera. A la cadera, no és culpa de la sortida. No són els anys. Ja. I el Joan i la... Què tal, Laura? Molt bé la sortida. Com sí, us ha agradat? Amenacem en repetir. Escolta, molt bé. Escolta, ja sí, en veu baixa. El dinar us ha agradat? El dinar us ha agradat? No comem. No comen, oi? El que faltava és la filmadora quan ha caigut algú de full per allí. D'haver-ho filmat. En el moment d'aquest, sí. Per sortir en objectiu indiscreto, oi? Escolta, no va per ningú. si t'atreveixes, encara estem a temps de fer una relliscada per aquí a la sortida, eh? Provocada, sí. Que no es noti massa, perquè moltes d'aquestes d'objectiu indiscreto estaven provocades. La majoria. Pues en podem fer una, eh? Trepitjant una caca de vaca. També. Moltes, avui moltes. Molt bé. Expressió per una mà. Aviam, què expliques, Esteve? Què? Pues mira, No, lo de la sortida i el dinar. La sortida, no estic casat. No pots casar? Estic desil·luminat, estic fos. estàs a la foscor, estàs a la foscor. Estic fos i fos. Fos de fundido. Pots posar una espelma Santa Rita, que és Santa Rita, això li la dels diria impossibles. li diria a la il·luminada, a la salut d'ella. Molt bé, molt bé. Bueno, seguim per aquí. Aviam. El senyor president el deixarem al final, així ja... A veure. Vinga, Joan, que té que quedar pel reportatge. Tens que donar la teva opinió de la sortida i el del restaurant no cal que sigui massa en veu alta. Pot ser així, per sort de dir. Explica'm, la sortida t'ha agradat? Molt bé, sí. Sí? Quant temps feia que no venies per aquí? Feia molt o no? No,
nuovo? Aquí fa poc que vas vindre. Ja, i el dinar ja t'has acabat a l'ossobuc o no pots? No pots acabar-lo, no? I no és perquè no tinguis ganes, oi? Potser? Això és mala. Sí, tens raó. Tens raó. I el Pere, què tal? Què m'explica el Pere? La sortida molt bé. La sortida molt bé? La segona Sí? part ja no fa falta fer comentari, però ja no dic tot. La sortida no vindrem més amb tu perquè fots unes marxes que ens deixes tots a darrere en ridícul, eh? Ah, sí? Sí. Escolta. Jo et dic el que ens va passar. perquè no vol un GPS. I el GPS... Perquè normalment són veus de dona i no vol que la mani una dona. Veus? Tu has de dir una. Hi ha uns recalculadors. No sé què dir. Gilipollas, vas a calcular. Jo, Que canvia la ruta i acabarà. L'altre diu, siga, per favor. jo m'han explicat que a Itàlia un que va anar a veure una fàbrica per veure si agafaven, es fabricava màquines de soldar i de més. Jo va posar el GPS amb el meu com van sortir a l'italià, a l'àmbit. I diu que arriben amb una creuilla i que el GPS li va dir dice, gire a la izquierda, pero antes asegúrese de que no haya ningún policía, porque está prohibido. I això se lo diu el GPS? Això m'ho han dit. A Itàlia, sí. La versió italiana m'ho crec. Una punxada. Sí, és creïble. La versió italiana. I aquí això... Amb el GPS no tinc A Roma van dir... El dia que no hi ha GPS, no sap ni on està el mar, ni No, el és Tibidabo, ni igual, el està sol, a ni l'obra al res. costat i és igual. A Roma fa molts anys em van dir que vaig anar 4. Lo conocí como Nicolás. Disco de direcció completa. Nicolás es porque sí. Igual.